Doncs sí, des del Loft ho volíem fer extraordinàriament gran. Això és molt gros perquè avui tenim una persona entre nosaltres que admirem, que seguim i amb la que confiem 100% per una nova cosa que està a punt de succeir, Berta Roca. Avui hi ha molts nervis, crec que és el nom més gran que hem dit mai. Sí. Avui l'ocasió ho mereix perquè és l'últim programa del Loft. Sí. I avui és un dia molt especial perquè inaugurem una cosa. Anem a dir el nom, sisplau. Doncs va, vinga, ens trobem amb un streamer que acumula més de 1,3 milions de seguidors a Twitch. És una de les referències comunicatives més heavies per mig país o per tot sencer. I per fi el veurem crear contingut en català. Avui esperem que ens doni les millors exclusives. I tenim amb tots nosaltres a... Esporcito! Què tal? Què tal? Com estem? Home, noms més grans. Han passat aquí Àngela Mármol, ha passat... Vale, tens raó, sí que és cert. No és que per nosaltres tu, Martí, Esporcito, tio... Bueno, és un altre àmbit, no? És un altre món completament diferent. Jo ho pensava al principi, dic, jo, abans que ens diguessis que venies, em sap greu, però no et coneixia. Sí. I he arribat a la conclusió amb les meves amigues que és perquè som de mons molt diferents. O sigui, suposo que tu, al món TikTok a Espanya, hi ha molts noms molt coneguts que igual tampoc... No controlo gens. A més, no miro gaire TikTok, no conec... Quan vaig als events hi ha gent de TikTok i tal. Potser Lídia Rauet, l'Àngela, però no gaire més. Bueno, és que Esporcito, jo sí que, per altra banda, sí que et coneixia perquè el món Twitch, vosaltres sou qui domineu. Al cap i a la fi et codeixes amb els millors i tu ets un d'ells. I és que avui parlarem d'això. Primera pregunta. Com estàs? Bé. Sempre la fem. Bé, molt bé. Ara... amb les jornades finals de la Kings i la Queens League, que és amb el que més estic ara posat, i amb ganes també de l'estrena a l'EO d'aquest nou programa. Aviam, ja comença amb el primer titular, la primera exclusiva. No hem tingut ni temps a seure, tia? No hem tingut ni temps a fer-li la pregunta. Eva, explica'ns, què és això? Un nou projecte, explica'ns de què va, que hi veurem. Una plataforma totalment oberta, tant per gent que ja hem fet altres coses, potser en castellà, potser en català, com a gent que vol començar a fer cosetes, però en català, en aquest cas. I jo dins d'Eva tinc un programa fent entrevistes a gent molt singular, molt important, alguns d'ells, i ja tenim bastantes gravades que són molt guais. Quina meravella, Esporcito, de debò. I l'altre dia nosaltres, agosaradament, és que, de fet, vam intentar treure una exclusiva mundial, i ara que tu parles d'això, d'aquest format que es dirà... Això és Esporcito and Company. Esporcito and Company es dirà. Sí. L'altre dia vam intentar nosaltres, no ficar la pota, però alhora identificar si estava passant alguna cosa amb una persona que per nosaltres és molt important, i és Àngela Mármol. De fet, tenim un vídeo on potser pot ser que vosaltres dos estigueu fent Esporcito and Co. I estàvem llegint l'altre dia els llavis a l'Àngela i parla en català aquí. Sí, és així. Uau, nenes, és que ho sabíem. Sí, ho sabíem, sí, ho sabíem, sí. I ho sabíem. Això ho va... O sigui, ho vas encertar completament perquè ho va veure la Xènia. Jo li vaig dir, què hauran de fer aquest parell coses en català? Doncs sí, exclusiva mundial, Esporcito en català. Ho podreu veure a Eva. A tot això, clar, tu ets d'Andorra. Sí. Tu parles català el teu dia a dia o ja o ets més de castellà? Sí, no, jo crec que ho combino molt, depèn amb qui sigui. Jo amb els meus amics més propers, per exemple, és en català, amb la família en català i castellà... I què és el que t'ha motivat a fer aquest nou projecte en català? Han sigut els diners, potser el català, que hi ha com això més especial? No, realment em feia il·lusió també... pels diners? No, perquè no havia fet res, no havia fet res realment en català, i em feia il·lusió. Havia participat en coses d'altra gent, havia participat en entrevistes, però algun meu en català també em feia molta il·lusió. En els meus canals com a tal no ho puc fer, i a més em semblaria estrany també, perquè al final em dirigeixo un públic hispanoparlant. Però tenia ganes també de fer alguna cosa en català, sí, sí. Sí, jo sobre això et volia preguntar, tens una mica de vèrtic o una mica de por de com ho rebrà el teu públic aquesta notícia? Gens. No, perquè això està dirigit a un públic... Si jo ho faig en el meu canal, a Twitch, sí que em faria... No és que em fes por, és que mai ho faria, perquè no té sentit. El meu públic és, ja et dic, molts d'ells no parlen català, i per tant prefereixo fer-ho en castellà, perquè així tothom ho pot entendre. Però aquí, Esporcito & Co, jo crec que el públic que ho veurà
serà català i, per tant, cap por, cap por. Sé que tindrà una bona rebuda. A més, són entrevistes molt guais, així que no... Cap por. És maco, tio, perquè és que sembla com que tens claríssim la teva estratègia a nivell vinculació amb un públic, aquest engagement, el saber detectar altres nínxols de mercat, el poder referir-te a altres coses, a altres temes de la vida, doncs, amb un altre tipus de persones amb les que potser abans no has pogut connectar. Tio, això flipa, saps? Sí, el bo també d'aquestes entrevistes és que justament sí que és veritat que jo tinc un públic potser més jove, però hem portat a gent... És que no sé fins a quin puc fer spoilers de gent... L'Adriana, però... que controla tot el cotarro a Esporsitón Cons, està... Bueno, també tot el canal d'Eva ens estan dient que sí, que aviam, podem fer-ho, Aviam, això, Eva també surt avui, eh? Sí, nosaltres acabem al loft i Eva surt avui, aleshores. Sí, tal qual. Bueno, Martí... Ve Rafael, ve... Àngela Mar, molt, per exemple. Jordi Sánchez, també, que en tenia moltíssimes ganes. El Recio, venen... per la gent que no sàpiga. Sí, i de Plats Bruts, el nostre López. Jo el conec més com a López. Clar, clar. I ve gent així molt diferent. Alguns per un públic més jove, alguns per un públic més madur o més petit, però gent molt diferent i que m'ha permès també conèixer molts tipus de personatges públics, en aquest sentit. És que, joder, tio, nosaltres també a vegades ens plantejaven si seria en algun moment utòpic veure vídeos com el d'Ibai l'altre dia. Aviam si el podem posar. Ayuso, no voy a volver a Madrid nunca, que lo sepas. Nunca. Visca Catalunya, visca Barcelona, visca la terra meva i visca Catalunya sempre, sempre, sempre. En mi puta vida vuelvo a Madrid. Uau. Això és molt fort, tio. L'streamer més gran del món, sense tenir por a dir, escolta'm, que bé que estem aquí, que bé que ens va la vida, podem fer creació de contingut en un àmbit, en un altre. O sigui, tu creus que per un tiktoker, per un streamer, per un, jo què sé, com un comunicador tan gran, que Ibai ara mateix obri aquesta veda sense que el linxin, tu creus que ja us heu tret tots els comunicadors un pes a sobre, com per exemple tu, Laura Escanes, Àngela Mármol, Òscar Font... No, jo o sigui, no tenia cap pes a sobre. Vull dir, està molt bé que li vaig dir això, però jo no tenia cap pes a sobre. Vull dir, jo dic que soc català i a mi ningú mai m'ha linxat per això, ni molt menys. Llavors, no sé, jo crec que és més un tema humorístic, perquè és veritat que se li ha complicat molt tot el tema de la velada, amb diverses baixes i tal, però no, jo a mi no m'ha tret cap pes de sobre perquè no ho sentia. Cap pes. Joder, que guai, tio. Si aquest vídeo no arriba a existir, et quedes absolutament igual, oi? El què, perdó? Si el vídeo de l'Ibai no arriba a existir mai, tu et quedes absolutament igual, entenc, llavors. Bueno, uns riures menys, no? Quan el vaig veure em va fer gràcia i ja està. Clar, és que nosaltres en algun moment, com que sou tan grans a nivell hispanoparlant, a vegades ens hem sentit com que vosaltres potser us podíeu sentir reprimits i teníem com aquest sentiment de tristesa cap a vosaltres de dir, joder, tios, pobrets nostres, saps? Que potser voldríem fer-ho en català i no ho poden, doncs, per qüestions polítiques o altres mogudes, saps? No, jo quan ho faig, si ho faig en castellà, que quasi tot el meu contingut el faig en castellà, és senzillament per això, perquè el meu públic, un percentatge sí que ho entendria, però l'altre no. En canvi, si ho faig en castellà, ho entén tot i tothom i no hi ha cap problema, però és bàsicament per això, sí. Molt bé. Super, que bé, estem molt contentes, Martí, t'ho dic en sèrio, Esporsito, tio, benvingut, que guai. Gràcies. Canviem ara una mica de tema. Sí. Abans has mencionat la velada de l'any. Sí. Tu hi vas participar l'any passat. Sí, sí, sí. Tenim aquí la foto de guanyador. Aquest any no ha pogut passar, no t'han convidat, com funciona això? No t'han convidat, no hi has volgut anar? Bueno, no, el tema és que aquest any tampoc, o sigui, ni ho he proposat, ni m'ho han proposat, ni res, però jo vaig deixar molt clar l'any passat que no hi tornaria a participar. És molt dur, són 4 mesos que t'has de centrar en això, i ara tenim Kings League, Queens League i altres projectes com l'Esporsito Encó, no em donava, no tenia temps. Que, per cert, vas veure la velada? Sí, vaig anar-hi. I què opines de la polèmica Rivers? Bueno, és que també jo crec que al final... Per començar, són dos campiones absolutes, sí. Espectaculars. La Marina ho va fer superbé i la Sami és que va fer dos pelees, dos baralles. Sí. La segona a sobre enduent-se el cinturó. O sigui, jo crec que les dues són unes campiones. Al final, tothom que puja allà, és molt difícil, gent com nosaltres, que no està acostumat a que ens vegi tanta gent en directe i menys fent esport, pues atrevir-se a fer boxeig. I per mi tots els que participen són autèntics guerrers, però sobretot elles dues ho van fer superbé. I no sé, és que la polèmica per mi és tan senzilla com que reduir-ho a... Les dues s'han endut el cinturó, les dues han guanyat
una baralla i ja està, no té més, són dues campiones. Doncs clar que sí, fair play, esportivitat sí. I cap a casa tothom amb el cinturó igual que tu, que per cert, sí. Molta xuleria, a mi això m'agrada, sí. Eh? Però clar, és que em deien, ah, però és velada 3, però és que el cinturó, si no el llueixo ara... Clar que sí, quan el llueixo, no? Mai. Jo, si fos per mi, el portaria sempre. Home, és que vas dir-ho a Instagram que va ser el millor dia de la teva vida. Sí, que ho va ser. És que és molt especial, encara ho veig a vegades, em surt algun TikTok o així, ho recordo amb un carinyo increïble, perquè no, és això, no hi estem acostumats i plantar-te allà davant de no sé si eren 15, 16 mil persones amb 2, 3 milions veient-ho des de casa, és molta pressió i a part, clar, havien set 4, 5 mesos ja us dic, només centrat en això i només centrat en guanyar aquella baralla que al final em vaig endur. Tu no havies fet? Ai, perdó, Berta. No, li anava a preguntar si mai a la vida havia fet boxeig abans de la velada. No, mai res d'esports de contacte. Havia fet judo, és veritat, però sent molt petit. I no, va ser de zero. Això també va ser el guai. Si veus al principi fins a on vaig arribar, al final, en 4 mesos no et dona per ser un professional ni un semiprofessional. Però sí que jo crec que vam donar un nivell molt interessant. Joder, tu diràs, tio, és que cada velada és millor que l'anterior i és increïble. Què heu fet aquest any amb la velada 3? Rècord històric de tot el món, tio. I una altra vegada, 3 milions i mig va arribar l'Ibai. És tan fort això. Però a més no hi ha coses que no acaben de quadrar perquè el rècord com a tal el va fer 3 cops amb 3.499.999. Mare meva! Hi havia un tope allà que no... Com molt raro, com si... Va ser més. Vale. O sigui, com si la plataforma no et permetés posar més números, clar, no ho va suportar o no sé exactament què va passar. De fet, va haver com alguns problemes en el directe en quant a l'àudio o alguna cosa així, vaig veure. El problema principal va ser que els servidors de Twitch no ho van aguantar, tampoc. Que fort, que fort! Doncs jo crec que ja estan tots a Twitch, en plan, reflexionant sobre què fes en aquesta plataforma. I és que la velada 4 ho superarà i ho han de solucionar, perquè és que si no, cada vegada anirà més, està clar. Quina passada. Bueno, el moment en què va guanyar també Abraham Mateo, jo crec que en aquesta velada és que va tenir molt de mistratge, això, eh? Mm. Esporcito, vols opinar sobre això i el ciberbullying? Veiem com va guanyar Abraham Mateo i què és el que va fer per celebrar-ho. Sexy señorita, lo amo. I tothom corejant, eh? És una màquina. És molt fort. Bueno, què opines d'això? És que és un tio que realment ho havia d'haver passat molt malament, eh? En la seva... Jo me'n recordo que, a més, tenia l'edat del cabron en aquell moment jo i estic segur que... No sé si les xarxes socials les dominava tal, però jo hauria sigut segon més fotent-li merda i tonteries així. I ara ho veus en perspectiva i, hòstia, realment jo crec que s'ha tret un pes de sobre molt gran. Jo anava amb l'Ampiter, ho he de dir, però, hòstia, respecte total a l'Abraham, que ja us dic, jo, pel que després he vist i ara reflexionant amb tot el que eren els vídeos que rebia, els tuits que rebia i tal, ha de ser algú que ho ha passat bastant malament i que ho ha sabut portar fins a arribar a ser una estrella mundial, que ho és. Completament. És que és molt boig. I jo tirant d'aquest fil també, Martí, et volia preguntar quin és el mal més gran que patiu els streamers? La millor i la pitjor part de ser-ho? La millor és que viure experiències així, tipus la velada, tipus els partits de futbol, quan fem Kings League, Queens League, jo crec que és el millor. I el pitjor, et diria, moltes vegades, potser la pressió que sentim també en events així importants, però una mica en general, l'haver d'anar amb compte també amb el que dius sempre, de que no es pugui malinterpretar, ja no que no estigui mal intencionat el que diu, sinó que no es pugui tampoc treure de context, una mica això, però bueno, té moltes més coses bones que dolentes. Però com a mínim en el meu cas, que he de dir que el hate que rebo jo, els mals comentaris són bastant menys que els bons. Perquè havíem escoltat que tu en algun moment podries haver patit agorafòbia o tenies molta por a sortir de casa o alguna cosa així per seguir fent stream o alguna cosa així. Sí, això ho hem patit tots una mica. Al final també ens tanquem molt en el nostre cercle i ja està, no té gaire més. Tampoc agorafòbia, eh? Sempre ha sigut, a més de sortir molt, però és algo que vas aprenent. Jo porto 9 anys, em sembla, creant contingut, uns 7 o 8 dedicant-m'hi professionalment en aquest sentit, i llavors jo ja he après moltes coses que potser al principi si m'arriba a agafar molt de cop, però jo he tingut un creixement molt sa en aquest sentit, i ho he pogut portar
millor que potser altres que de cop es fan ultra famosos o els hi arriba tot molt, molt de sobte, que jo crec que això és bastant perjudicial per ells. Doncs mira, escolta'm una cosa, ens quedem ja tranquil·les, que a nivell salut mental està tot increïble perquè t'has treballat moltíssim. Sí, també he tingut les meves èpoques millors i pitjors, però tampoc no he tingut grans oleades d'odi ni grans coses així, que segurament si ho hagués patit, doncs no sé com ho hagués pogut, no? Però jo sempre ho he portat molt bé i crec que ho he sabut gestionar, guai. Que guai, tio. I precisament d'això jo et vull fer una pregunta, perquè jo sempre hi penso. Què fa que un creador sigui més estimat o sigui més odiat? O sigui, per què creus que tu no ets dels més odiats? És perquè no et poses en polèmiques? Perquè igual no t'acabes de mullar? Per què creus que és? No sé si heu vist el meme aquest de Paso de Movidas, que surt en una moto un tio sobre... Jo sóc una mica això, jo Paso de Movidas, jo quan he de parlar d'algú ho faig. Per exemple, aquests dies he estat parlant de lo de la Marina i la Sami i tal. Però normalment jo passo de mogudes. Tampoc sóc algú que hi entengui molt o gasti molt temps en veure salseos o en veure coses així. Així que normalment lo guai que tinc és que com que no me n'entero gaire de res del que passa, no he de donar opinions. Hi han streamers, hi han creadors de contingut que es dediquen a això, que sí. A la que surt algú, la seva opinió tal. Jo normalment si la dono o tal, és perquè o en sé del tema o sé que és una opinió que tampoc no pot ofendre massa. Sí, que no serà transcendental, no? Al cap i a la fi. Perquè al final si passa alguna cosa per molt gran o molt important que sigui, que ha passat, si és algú del que no en sé o és algú del que prefereixo callar-me, ben fet, i ja està. I si és algú que en sé però que la meva opinió pot arribar a punxar, prefereixo no donar-la, perquè si al final tampoc les meves opinions són per mi, potser els hi dono als meus amics, els hi dono a la meva família, però donar-la en públic perquè la gent s'enfadi i tal, perquè jo estic molt feliç fent la meva i ja està. No sóc un creador de contingut d'opinió. Ja, tu fas altres coses i ja està. Dediques a lo teu i punt. Cadascú a lo seu. Jo puc donar l'opinió de si un penalti és penalti o no. Ja. Però sí, l'opinió de que si un rotllo d'aquest streamer amb l'altre tal, jo no sóc streamer de rotllos, de salseos ni coses així. I és possible, tio, amb el poder mediàtic que teniu, amb la vinculació, amb l'audiència tan forta que teniu, quan ens queda per veure un streamer sent president d'un país, d'una comunitat autònoma? T'imagines? Jo sí que m'imagino. Per això li pregunto, sí. Seria molt guai, no? No, espero que mai. Espero, no t'agradaria gens, oi? Seria el no top. Voldries, no, eh? No. És el contrari al que vull fer jo a la meva vida. He de dir que va haver-hi una època amb 16-17 anys que vaig dir, i si estudio ciències polítiques o alguna cosa dius? Així? Ho vaig pensar alguna vegada. Però no, és, jo crec que representa tot el contrari al que vull representar. Sóc algú que no em poso en temes d'així de política, ni dono l'opinió. Un polític ha de donar la seva opinió, un polític ha de parlar de les coses. Sí. Jo no, jo estic al meu rotllo i ja està. I al final què vas estudiar? Amb 16-17 anys, què vas decidir vaig estudiar acabar al final? El batxillerat, sí. I a l'acabar el segon de batxillerat em van trucar de Play per portar el canal comercial de PlayStation. Hòstia! I ja vaig anar cap allà, no vaig estudiar. O sigui, tu amb 16 anys ja estaves creant contingut? Amb 17, sí, 16-17. Però no m'he... Vale. A partir dels 17 i pico... Ja em començava a guanyar la vida de, com a streamer. I als 18 me'n vaig anar a Madrid a viure per això, per portar el canal de Sony PlayStation. Que fort. I tu recomanaries, per exemple, a la gent jove que ara mateix s'està formant en coses o tenen somnis de seguir els teus passos? O mai a la vida series un role model en aquest sentit? Home, jo vaig fer el meu camí i a mi em va anar molt bé. Potser algú que segueixi el mateix camí li pot anar molt bé també o li pot anar molt malament. Jo l'únic que sí que recomano sempre que algú em pregunta i tal és fer coses. És que si estàs estudiant i t'agrada, segueixis estudiant, és clar que sí, però si pots anar fent contingut d'alguna cosa que t'agrada. Hi ha molts periodistes, per exemple, que estan estudiant periodisme però tenen les seves xarxes socials on parlen del que els agrada, si és de polítiques, si és d'esports. Jo això sí que ho recomano molt. A més, després a mi m'ha servit molt, per exemple, l'haver fet contingut abans, l'haver estat en el canal comercial de PlayStation, però aquí cadascú jo crec que ha de fer el seu camí. A mi m'ha anat molt bé, però això és... pot anar molt bé o pot anar molt malament. Que guai, tio. I més en aquest món que molts cops, sobretot els pares, tenen com molta por quan el seu fill diu deixo els estudis per dedicar-me a això. Sí, però al final què és l'èxit, no?, per cadascú? I exacte. Què és l'èxit per tu? Per mi? Sí. Aixecar-me al matí i dic, buah, avui faig el que vull. Un altre cop. Això, jo sóc una persona ultra exitosa. Jo m'aixeco a les 10, 10 i mitja del matí i dic, avui...
Avui vaig a treballar, va, que em ve de gust i treballo. Això és el màxim èxit. Perquè tot això, abans ens estaves explicant que tens un lloc on vas a fer els streams o com funciona. Sí, sí, no ho he entès gairebé. Jo tinc una oficina, jo, al principi, com tothom, jo tenia el meu set a casa meva i jo gravava allà, feia streamings allà, però al final, quan ja t'ho pots permetre, sobretot econòmicament, sempre recomano tenir-ho lluny de casa. Al final, si no t'acabes, jo m'embotello molt fàcil si estic masses hores a casa i tal. Yeah. A mi m'agrada, encara que sigui venir a l'oficina, tenim unes oficines on estem diversos creadors de contingut, el meu editor, el meu representant, estem allà, i a mi m'agrada quan al matí marxo de casa per anar a la feina, a fer una altra cosa. No, a treballar allà, a vegades no és treballar, a vegades és anar a passar l'estona amb els amics. Ah, doncs però, clar que sí. Però ja està, però... Perquè pots. Clar, sí, però al final és moure't de casa. Eh? Ai, justament ara ens diuen que hem d'anar acabant amb l'entrevista, el moment més interessant. No! Bueno, escolta'm, última promo. Va, Martí Esposito, digues a tothom que tinguin ja doncs, moltes ganes de mirar el teu, que et segueixin, fes una miqueta de promo i amb això jo crec que acabem. Esposito & Company és un lloc per escoltar en català. Sí. Per tots aquells que us interessen escoltar en català, a gent molt guai, que té coses molt guais a dir, on coneixerem persones molt, molt diferents entre unes i altres, però que al final jo crec que de totes elles tenim alguna cosa per aprendre i que és una... Són entrevistes que no són dures, no són pesades, és per passar l'estona, passar-t'ho bé, conèixer la persona, conèixer tot el que ha de dir, sí. I ja està, sobretot per això, per disfrutar-ho. Doncs ho trobarem a Eva. Esposito & Co a Eva, ho veureu properíssimament. Martí Mires, t'admirem. Ets un referent per nosaltres, un dels millors streamers del món. El tenim aquí assegut al Loft. Gràcies per venir, això serà per sempre a casa teva, tio. Moltes gràcies. Això és el Loft compartit de Catalunya. Què onda, Lofties? Moltíssima atenció. Si voleu veure el programa sencer en vídeo, busqueu el videopodcast a Spotify. I moltíssim més contingut inèdit que podreu trobar a través de les nostres xarxes. @LoftyCat. Molt de Loft. Mua.